El projecte Rethink Waste és un projecte europeu que treballa en diferents països d'Europa i ens permet crear una xarxa amb aquests municipis i amb aquests països per tal d'intercanviar experiències i coneixements que ens ajuden a afrontar els reptes que són globals, com el repte dels residus. El repte més important del municipi és reduir la fracció resta i incrementar la fracció orgànica. Nosaltres creiem que el projecte de Rethink Waste ajuda a la ciutadania a conèixer millor el que llença i, per tant, a millorar i fer un salt qualitatiu en la seva separació de residus. Participant en el projecte ens ha ajudat molt a reflexionar de com fèiem les coses abans. Algunes coses sí que no les fèiem prou bé. Trobo que aquest projecte està bé perquè provoca com una corresponsabilitat amb les institucions que t'ofereixen això, però també com a ciutadà, com estàs informat, haver-ho de fer i que fa consciència a tots. Si es fes molta més divulgació, la gent entendria molt més el per què separar correctament, especialment l'orgànica, perquè això té una incidència dintre de l'economia circular importantíssima. Aquesta informació és formativa, o sigui, són missatges que t'expliquen com recollir millor la fracció orgànica, en què està basat, a on es poden portar altres elements de residus totalment diferents, el servei de la deixalleria mòbil. Per poder-ho fer millor has d'aprendre i abans això ens ha donat una oportunitat a la ciutadania normal de fer un pas endavant amb el coneixement de com hem de fer les coses. És important insistir en la informació directa a la ciutadania per involucrar-los en el procés de participació del que és la recollida de residus.